a la Fira de Sant Isidre no està permès passar gana. Dolços, embotits i les millors cireres de la comarca per agafar forces per les moltes activitats que s'hi desenvolupen. Ara bé, res millor que un batut per omplir-se d'energia. Vamos a hacer un taller para que los niños aprendan a comer frutas y verduras. A veces no las pueden comer enteras, entonces en los batidos es mucho más fácil. ¡Qué bueno! I és que calen moltes vitamines per ballar... I ballar... Suerte que no es hora ya nació y que burlemos la distancia. I ballar... I patinar... I practicar esports de contacte sense acabar pels terres. I amb la feina ja feta, una copeta al tradicional tas de gintònics i a gaudir d'un bonic vespre a Viladecans.